Amb una galejada dels trabucaires es va iniciar ahir al matí la Diada Nacionalista del Pi de les Tres Branques al municipi de Castellar del Riu, al Berguedà. Unes 1.500 persones es van reunir en un acte patriòtic que torna sempre la tercera setmana del mes de juliol. En aquesta edició, a més de refermar els sentiments més catalanistes i independentistes que uneixen els veïns dels països catalans, també es va pujar al Pla de Campllong, en part per poder veure com ha quedat situada la branca del Pi que va ser tallada l'any passat per uns desconeguts, en un acte de sabotatge que de moment ha quedat impune. Després de gairebé 15 dies de treballs per poder aixecar-la, l'empresa Doctor Árbol ha fet un bon treball i de lluny la branca sembla la mateixa que abans. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho han fet molt bé, valia la pena. Home, millor que l'any passat, sí. L'any passat estava tallat. Sí, sí. La branca doncs, ha quedat malmesa, però ben recuperada. Ha fet una bona feina? Sí, jo crec que sí. I que fent això... Bé, no sé, ho he vist tot bé. No, és que he fet una visió general, no he anat a concretar, però ho he vist bé. Home, crida una mica l'atenció als ferros i així, però si no queda més remei, doncs ha de ser així. Molt bé. Sí, bastant dissimulada. Ara ja poden anar tallant. Que no, no es tallaran els altres. Penso que ha quedat molt bé, vull dir, aquí si la mires a una certa distància, doncs el Pi és el Pi de les Tres Branques de sempre. Esperem que no ens hi tornin a fer cap intervenció d'aquestes de tan mal gust i tanta mala llet. Sí, penso que sí que l'han recuperat bé, sí. No puc dir res més perquè és el primer any que vinc i no sé ni com estava ni en quina situació estava. Però bé, està ben recuperada, sí. Esperem que no es torni a repetir, no? Esperem que no es torni a repetir, evidentment. Bé, veig que ha sigut un treball de laboratori gairebé, eh? Em sembla bé, veig que es manté dreta, malgrat que hi va fer vent, aguanta bé, i bueno, esperem que aguanti per molts anys i revifi com cal. És una solució així una mica per sortir del pas, però a la llarga suposo que sempre hi haurà problemes. Vaig a fer com els grecs... Suposo que la solució definitiva seria fer un monument que ja fos de ferro o de formigó o una cosa diferent, perquè si no és molt fàcil que el vagin serrant cada cert temps, però bueno, de moment per sortir del pas funciona la cosa. La persona encarregada de fer el projecte de recuperació de la branca tallada va ser Eduard Parés, cap de la secció d'Espais Naturals de la Generalitat. Per ell, la feina feta assegura l'arbre molts anys, més temps que de l'altra manera, al tractar-se d'un arbre mort. Bueno, en aquesta vida ja sabeu que no hi ha res que tingui assegurat in aeternum, però com qualsevol edifici o el que sigui està calculada perquè duri molt, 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 molt. Vull dir, més potser que quan era només la fusta sola. Sí, que sí, esperem que duri. Ara, el que hem de vigilar és alguns brètols, doncs a veure que no s'ensallin amb l'altra branca o amb el Pi jove, que també va ser atacat fa uns mesos. En aquest sentit, l'alcalde de Castellar del Riu, Adrià Soler, reclamava un esforç de la Generalitat per donar més protagonisme als dos símbols i per posar en marxa sistemes de vigilància als dos arbres, el Pi vell i el jove, per evitar nous atacs. Que aprofitem aquest moment per donar més protagonisme a aquests arbres, que des d'aquí, des de Castellar del Riu, demanem tant a la Generalitat com a aquesta llista nova, com al govern, que es facin seu aquest símbol per aquest nou projecte de país. No? Ens agradaria i realment ara enviarem una carta al president perquè ens vingui a veure i perquè això agafi protagonisme cara a aquest nou projecte que tenim de país. Ens agradaria molt des d'aquí dalt. Aquest era el primer acte oficial del nou president del Consell Comarcal del Berguedà, David Font, que també demanava respecte per aquest símbol dels països catalans. Jo pel que he vist, si puc parlar amb l'alcalde, la branca és ferma, la branca aguantarà i confiem que no, que de la mateixa manera que respecten símbols d'altres ideologies, doncs aquest símbol que és nostre el respecti la gent, agradi més o agradi menys. Però per nosaltres, pels berguedans, jo crec que per tota la gent que creu en els països catalans, aquest símbol s'ha de poder mantenir, s'ha de poder cada any venir aquí a celebrar fins que realment els països catalans estiguin constituïts com toca. Els parlaments de les persones representatives dels països catalans i un pilar de quatre aixecat pels castellers de Berga
van posar punt i final a la festa que es va traslladar al migdia al Pijova. Després es va fer un dinar de germanor.